Quan sigui gran i el cos ja no aguanti el ritme que li digui al cap, posaré la vista enrere i sabré que tot ha valgut la pena. Veuré aquestes imatges i recordaré l'emoció que vam sentir els instants abans de posar rumb cap a Istanbul. Perquè la vida és això, no? Està feta de petits i grans moments, com aquests. Un vol, una motxilla, el meu convallar i dies per endavant. No em cal gaire més. Aquí comença la nostra aventura cap a Turquia. Vens? Bona nit des de... Istanbul! Istanbul! Mira que és xulo. Ja hem arribat, hem estat unes 3 hores i mitja volant. La veritat que un vol increïble. Espectacular. No ens hem entrat de res. I mira que ens feia por la companyia aquesta de... Correcte. De Pegasus, no? Sí, no ens feia gaire gràcia. De fet, és que potser encara estem al Prat. No ens hem entrat que hem volat. Vam morir. Vam morir. No, joder, Maria, no em mor. Ens n'anem a veure què agafem per arribar al centre Istanbul. d'Istanbul i us explicaré. Sembla que sí que agafarem els bus aquells, els d'allò i... Fotem que el centre d'Istanbul no és cap bus. Clar que hi ha autobús. No, però és que no anem ben bé al centre d'Istanbul. O sigui, anem al centre històric d'Istanbul. Però sí que hi ha, clar que hi ha. Sí, home, sí. Anem a preguntar-ho. Luego os lo contamos. Exacte. Hasta aquí. On estem, Òscar? Istanbul. A Istanbul! I ara anem a veure les cisternes, que m'han dit que són superxules. Sí. Val la pena, ens han dit. Ahir ens van dir que estaven en obres i llavors que hi ha una part tancada. Veurem, a veure el què. No? Aquí tenim el A mapa. Istanbul. Ok, doncs comencem un nou dia a Istanbul. Seguimos. A tope. Ja hem sortit de les cisternes, no hi ha vídeo de les cisternes. No, perquè hi havia molt poca llum i bueno, hi ha gent que encara no ha sortit perquè no s'ha sortit, hi ha tan poca llum que no... Sí. Però nosaltres som superintel·ligents. Sí. Hem seguit les rates. Sí, això sí. Total, que com que no hi ha vídeo de cisternes, deixarem el link aquí baix d'un documental. Ara estem al museu d'una mesquita de Santa Sofia. D'Hagia Sofia i anem a veure què tal. És aquesta d'aquí. Apa, seguimos luego. Ara us ensenyem. Pues em sembla que hem d'anar cap allà. Exacte. Sabeu per què? No. Aquí ens ho diuen. Tenim clar, aquí els guiris som nosaltres, no són ells. Vamos para adentro? A tope, cap a dintre. Estem a l'aeroport d'Atatürk. Ens anem camí cap a Denizli per demà veure el Pamukkale. Què tal l'experiència fins aquí? Déu-n'hi-do. El que passa és que ens hem quedat que ens n'anàvem cap a la Mesquita Azul després de veure Hagia Sofia. Ja ens encanta, és veritat. No ens han deixat entrar a la Mesquita Azul perquè... Has de cridar una mica més, potser. No ens han deixat entrar a la Mesquita Azul perquè era hora de reso, de resar. No sabem ni pronunciar-ho, som tan poc catòlics i tan poc religiosos. Ho sé dir turcs, però no en català ni castellà. Exacte. Correcte. Ja els diem turc. No, ara no. Això ho haureu d'aprendre. Farà tutorials de turc. No, tan sols una o dues paraules. Un tutorial. Un tutorial. Sí. Volíem anar a la Mesquita Azul, però no ens deixen entrar perquè estava a l'hora de resar. Aleshores hem dit, hosti, sí que és cert que em pillat una mala hora
perquè no ens donava gaire temps a fer res més, però ens sobrava temps, és allò, teníem por que si fèiem alguna més ja no arribar aquí. Era una quart o... Sí, hem decidit dir, bueno, mira, anem a mirar alguna botigueta, anem a enrotllar-nos amb el primer que passi, perquè realment hem acabat fent això, ens n'hem anat a dinar i ens hem enrotllat amb la taula al costat, perquè no sabem fer-ho d'una altra manera. No sabem. I després hem començat a córrer perquè hem dit, hòstia. Llavors hem agafat els budgets i ens hem agafat el tramvia i el metro. El tramvia és el mateix de Barcelona, és que és igual, fa el mateix soroll, el xu-xu, no hem gravat res. Sé que sembla absurd, però és que m'ha semblat molt curiós. És aquest el mateix, suposo que és el mateix arquitecte que fa el tramvia de Barcelona, el trambaix. Va venir, i fins i tot el mateix personal va fer-ho. Sí. I de fet el va inaugurar Ada Colau. T'imagines? Tot això, 24 hores, col·legues. Bueno, total, que hem agafat això, amb una horeta hem estat aquí. El taxi ens havien dit que ens costaria un taxi privat 100 lires, que venen a ser uns 18 euros ara mateix, i el transport públic ens ha costat 20 lires. 10 i 10. Total, que en una hora hem estat aquí, el que passa és que amb el taxi tampoc sabíem quanta estona trigaríem perquè depèn molt del trànsit. Aquest diuen, és molt curiós, perquè diuen molt quan trigues amb cotxe, depèn del trànsit. No, de fet ahir a nit, quan vam venir, eren les 11:30 que sortíem de Goksen, de l'aeroport de Sabí, no sé com es diu ben bé, i eren les 11:30 de nit, hi havia unes caravanes espectaculars per entrar a Istanbul. Vam trigar una horeta i pico llarga. Total, que estem fent temps. Tenim algun dato más que añadir? Que quedan 10 minuts per embarcar. 10 minuts per embarcar ja. Menos 10. Vale. Pues hasta aquí, ja seguirem després con el cotxe. Sí, és que ara anem a Bambucar i no sabem on hem d'anar a buscar el cotxe i no tenim habitació per dormir avui encara. Aquí són les 5 menys quart. Però per què no tenim habitació? Perquè pensàvem pillar-ho des d'aquí, des de l'aeroport, però aquí el wifi és de pago. Se siente. I com que no sé per què, no ho paguem. Vale, som així de hippies. No volem pagar-ho, doncs ens esperarem a estar a Denizli i a veure què és el que passa. Correcte. Tampoc sabem gaire on hem d'anar a agafar el cotxe. Tampoc. Posa Denizli, però no sabem si és aeroport o la ciutat o... Bueno, iremos viendo sobre la marxa. Com ens agrada això, Un ballar, hem agafat un bici. Hola, fem un cafè, tio! Però per què? Per què m'has ficat això? Jo encara en tenia. Bueno, seguimos otro rato, ¿vale? Tapa'ls tu la vista. Això és un cafè. És que m'ha ficat la gota a sobre. Tapa'ls. La vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang.